A Catalunya, la baixa qualitat constructiva dels habitatges és una de les principals causes de desconfort i pobresa energètica. La gran majoria de la població viu en edificis antics, construïts quan encara no existia cap normativa d'eficiència energètica. Com més ineficient sigui l'habitatge, més energia caldrà per arribar a una temperatura confortable i més cares seran les nostres factures. En els casos més greus, es fa molt difícil aconseguir unes condicions dignes d'habitabilitat. Per això, millorar el nivell d'eficiència de l'edifici en el que vivim és la via més efectiva per a reduir la despesa i millorar el confort. Com a comunitat organitzada, podem adequar els contractes dels subministraments, com l'electricitat, a les nostres necessitats reals. Millorar l'eficiència energètica de l'edifici. Fer un millor ús de l'energia. I fins i tot ens podem plantejar introduir energies renovables. Algunes d'aquestes mesures requereixen inversions que normalment cobrim a través de derrames comunitàries, crèdits o ajudes. També podem aprofitar el potencial d'estalvi col·lectiu per engegar una comunitat autofinançada, CAF. Una xarxa de persones que s'ofereixen entre si crèdits per cobrir despeses quotidianes o millores a l'edifici. El projecte CAF Acció, Comunitats Veïnals per a l'Eficiència Energètica, ha treballat amb habitatges socials de diferents municipis de Catalunya, on les comunitats han vist reduït l'import de les factures, han millorat el confort de la llar i han treballat dinàmiques de solidaritat per aprofitar el potencial de l'estalvi grupal que sustenten les comunitats autofinançades, CAF. Per més informació, www.cafacció.cat. Un projecte impulsat per a CAF i Ecoserveis.